En punt 2:15. Avui acaben 10 anys de les emissions regulars de Ràdio Berga amb la concessió de Bífidus Produccions. A partir d'avui es mantindrà una programació de continuïtat amb música i indicadors, però ja no s'emetran els espais informatius. El contracte amb l'empresa concessionària, Bífidus Produccions, va expirar l'any 2012 i llavors l'Ajuntament de Berga va decidir no renovar-lo. Des d'aleshores es troba en fase de pròrroga. El nou equip de govern de la CUP té pendent de convocar un nou concurs de gestió per trobar una altra empresa que es vulgui fer càrrec de l'emissora municipal, però ara l'Ajuntament no ha precisat quan en publicarà la convocatòria. En aquests 10 anys de gestió, Ràdio Berga ha rebut nombrosos premis, com el de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal, el d'Òmnium Cultural i el de Ràdio Associació de Catalunya per la transmissió de la Patum i el de Comunicació Local de la Diputació de Barcelona per la pàgina web. A més, ha acreditat una audiència de 3.000 oients, segons l'Estudi General de Mitjans. Més de 200 persones han estat col·laboradores d'aquesta emissora durant els 10 anys de gestió de Bífidus Produccions, a través de les seccions dels programes i les tertúlies. A tots us vull agrair la vostra col·laboració. Moltes gràcies, moltes gràcies. I també a vosaltres, oients, per la vostra fidelitat i confiança. Gràcies per sintonitzar-nos i fer que d'alguna manera haguem entrat a casa vostra per acostar-vos les notícies de la comarca. Hem intentat fer-ho tan bé com sabem i els professionals que al llarg dels 10 anys hem passat per aquesta emissora hem gaudit fent allò que ens agrada, comunicar. Amb ànim de donar informació, de donar servei, d'entretenir, ens hem posat davant d'aquests micròfons que avui tancarem fins que, així ho espero, algú torni a engegar d'aquí a uns mesos. Personalment, dir-vos que ha estat un plaer acompanyar-vos cada dia. Tanco una etapa, però ho faig feliç, després d'una dècada que m'ha omplert molt. Gràcies a tots els que ho heu fet possible. Oients, col·laboradors, companys i empresa. Gràcies, Bífidus Produccions, per confiar en mi. D'ara en endavant, Bífidus Produccions centrarà la seva activitat en el diari digital Aquí Berguedà i la revista mensual que porta el mateix nom, a més de la producció de notícies per a l'edició de la Catalunya Central del diari El Punt Avui. I a més, l'empresa prepara també nous projectes, sempre en l'àmbit del periodisme de proximitat i de la comunicació local. Endavant i sort. Un plaer. Adéu-siau. Fins sempre.